A veure, aquells que no teniu cola blanca, que és la cola aquesta que utilitzeu per tecnologia, l'altra alternativa és fer-ho amb una barra de pega, sí? Doncs mateix procediment, si fos el tub petit, posició d'una fulla tallada per aproximadament 3/4 parts, sí? I és anar fent. Ficar pega, sí? I anar encolant i anar enganxant. Bueno, com que això no sé... Com que la pega aquí no d'això, no s'asseca tan ràpidament com la cola blanca, podem ficar cola amb tot el paper i després només caldrà passar el xurro. Fiquem aquí cola blanca, cola de barra, normal i corrent, bé els cantons. Vigileu de sortir-vos, que ja m'he sortit d'aquí, després ho netejarem. I és qüestió de posar aquí, fiquem una miqueta de cola al tub perquè quedi ben fixat. L'inici. I anem enrotllant. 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 I així podríem fer-ho amb barra de pega.